Com relaxa un saxo ben tocat? Relaxa molt, i avui tenim amb nosaltres a Josep Domingo, conegut aquí en Posta per Dudu. Bon dia, Dudu. Hola, bon dia, Jordi. És la primera vegada que t'entrevisto, jo? Possiblement, sí. He vingut alguna vegada aquí, però sí. No sé si... Ja tinc família completa d'entrevistats, eh? Vaja. Crec que us he entrevistat a tots de cop, eh? Sí, sí. Dudu, vens perquè vens amb un disc sota el braç, recent sortit del forn, pràcticament, sí, que es diu Dudu. Apartament al Chicago. Molt bé, sí, sí. Apartament al Chicago per què? Bueno, este disco ha estat pensat i ve inspirat molt en... Si us fixeu, és música com de platja. Chicago és el barri de Sant Carles de la Ràpita, o de la Ràpita ara, més ben dit. És un barri i, bueno, és un petit apartament que tinc i allí he pensat moltes coses i ha sigut un lloc que ha estat molt tranquil i m'he pogut inspirar. Entre aquí i Amposta i la Via Verda, que és on em passo les estones que ho dedico a mi. I, bueno, he anat pensant el disc i s'ha acabat dient així. Vull dir, perquè és una música que és molt... Per a mi és una música molt d'estiu, molt de platja, és molt alegre, no? I per què t'has aventurat a fer un disc només de saxo? Clar, la gent estem acostumats al disc que siguin disc cantats, no? Amb artistes cantants. No és una música, tu no ets cantant, ets músic... Ets instrumentista, toques el saxo. Per què t'has decidit? Toco saxo, flauta travessera, clarinet. Sí, però sobretot el saxo, no? Bueno, no, toco els tres. Passa que este treball és de saxo, no? Però, de fet, he dedicat diferents etapes al clarinet també, molt, molt de temps, i després també a la flauta travessera. Passa que el saxo potser és el més directe, és el que més s'assembla a la veu. Bueno, de fet, però bueno, també hi ha algunes cosetes en flauta, alguns dibuixos, i després hi ha algun... L'últim tema també està el clarinet, he volgut posar alguna cosa de clarinet. I bueno, per què? Per què, sí. A veure... sobretot perquè vaig tenir una mica de temps en estos anys que han passat. La pandèmia. La pandèmia, que és el típic de tothom. Que a vegades sempre hi penses que vols fer alguna cosa, no vols deixar alguna cosa fet i vols tindre alguna cosa teu. Fa 4 anys atràs, aproximadament o així, vaig fer també un disc, vaig col·laborar molt en un disc d'un amic meu, també, que és de la meva edat, Pablo Díaz, Pablito, de tota la vida, i allò em va fer... Jo també vull fer-lo. Vas pensar, vas tirant a la vida i sempre ho penses, ja ho faré, ja ho faré, ja ho faré, i no trobes mai el moment. I en la pandèmia, doncs això, vaig tindre una mica més d'espai i m'hi vaig posar, i quan m'hi vaig posar, bueno, ja totes les hores que vaig tindre lliures pràcticament vaig estar ficat en el projecte este, no? Perquè, clar, perquè molta gent es pregunta, i quin és l'objectiu de fer un disc? Ara mateix, amb els temps que corren, abans potser ja era clar, no? L'objectiu de fer un disc era vendre discos, no? Quan, a més, la música se consumia o per cassets o per des de vinils o CDs. Ara mateix, quin és l'objectiu, tu, Dudu, de crear el disc, de fer el disc? Bueno, és un disc fet sense cap pretensió, simplement per tindre alguna cosa meu i per... És algo personal, no? Deixar aquí... Això pràcticament és la meva història, la meva vida, una mica, deixar un trosset de tu, no? Deixar una mica de tu i del que tu penses. Aquí hi ha diferents estils del que jo he pogut viure la vida. No sé, està tot una mica, no? Aquí ha sortit l'essència, no? Abans, Medias of the Record, és un disc que no l'he volgut fer molt comercial. No, sí. A tu t'hagués agradat fer un tipus de música encara més diferent del que hi ha en aquest disc? Jo crec que jo l'he intentat fer comercial, cuidado. Sí, l'has intentat fer comercial. Lo més comercial que he pogut. Ja, perquè a tu t'agrada... Bueno, jo potser si hagués fet... Ho he fet pensant en que pugui arribar al màxim de gent possible, no? Que pugui entendre i que sigui agradable i fàcil de pair. És un disco que no m'he complicat. A vegades la deformació professional que tenim els músics és que fem coses que només en tenim nosaltres, moltes vegades, no? I no arribem a la gent. I sí que arribem, però no arribem a... Arribeu a un públic específic, no? I potser voleu arribar a molta més gent. Jo el que he intentat és fer alguna cosa de qualitat, però arribar al màxim de gent possible que ho pugui disfrutar, no? Vull dir que la clau, jo crec que
és fer algo que és, o he volgut fer algo comercial i de qualitat. Les dues coses, que és molt difícil, però bueno. On t'agradaria que la gent escoltés aquest disc? Ai, m'és igual, em volgué a casa, al cotxe... Sí? Tu on ho escoltaries? Si ara tu no fossis el protagonista del disc... Sí. Home, jo crec que sobretot aquesta música, lo que, per exemple, la tens que escoltar en un bon aparell, no? O en uns cascos, per sí. exemple, perquè hi ha matisos. Hi ha molts detalls i moltes coses que si tu escoltes en un equip en poca qualitat o al mòbil, aquesta música no es pot escoltar perquè és que no té sentit, no. se perd el 50% de les coses i detalls que han se perden per dir algo, no? Llavors és un s'ha d'escoltar en una mínima qualitat aquesta música. Anem a escoltar trosset, anem a escoltar trosset. Va. Va, ve pregunta difícil. A veure, va. Saxo, clarinet, flauta travessera i teclats. Amb qui te quedes? Quin és el teu fill favorit? Uf, això... És molt difícil, eh? És molt difícil. Jo, de fet, vaig començar amb el clarinet. Clar, li tinc molt de carinyo. De fet, jo vaig estudiar... La meva especialitat és clarinet. El títol meu és de clarinetista. Després, a partir d'aquí, cap als... 16, 15, 16, 17 anys vaig començar amb el saxo i llavors vaig començar a estudiar una mica de jazz i a copiar coses perquè llavors no hi havia gaire llocs per estudiar jazz, no? Simplement escoltar, copiar, intentar, no? I... Però el jazz s'improvisa, no? També diuen el sí, bon bueno, jazz clar, és l'improvisat. Bueno, no té per què tampoc, però és una part del jazz, no? O sigui, és una part important, no? Sí. Forma part. I després vaig agafar la flauta ja que tenia 28 o 29 anys, ja era més gran. Vaig dir, per necessitats d'una feina vaig haver d'agafar la flauta i em vaig animar molt també. I és que m'agraden tots, o sigui, no tinc... Tinc diferents moments, hi ha èpoques que agafo un, ja me pega per un altre, o si tinc un projecte o tinc alguna cosa a fer, agafo l'instrument que necessito en aquell moment, no? Bueno, jo et conec una mica, per temes personals, etc. Jo sé que ets bastant tímid en el sentit de posar-se damunt d'un escenari i actuar, no? T'ho dic? No ets així? No gens. Tu t'agrades estar damunt d'un escenari que la gent jo et vegi i t'aplaudeixi? Jo estic més còmodo que baix. Sí? No m'he passat la vida a l'escenari. Llavors podríem veure un concert de Dudu, d'aquest disc? No. Per què no? Perquè, a veure, per a fer un concert d'aquest disc... jo hauria de tenir calés i agafar els músics perquè aquí hi ha feina. Ja, parlarem dels músics que no són pocs els que estan aquí. I dir-los ho veniu aquí i anem a treballar i a preparar el disc i això avui en dia és, si no tens molta pasta, és impossible perquè la gent està un aquí i l'altre allà. Llavors jo soc d'una manera que això sí que ho tinc, és un defecte que tinc, que si no faig una cosa ben feta, no la faig. Per això moltes vegades no actuo i no... Ets molt perfeccionista. És massa. És un defecte que tinc. I jo, si no és una cosa que a mi... Jo quedé satisfet, no... Però els artistes és molt difícil que queden satisfets a la feina que fan. Però jo ja he fet molts anys, també. He tocat... La gent que em coneix ja sap que he tocat en orquestes, que no és el que m'agrada, tampoc. Però, bueno, per a viure... És una manera de viure estant en contacte amb l'instrument i bufant i tocant, no? A la millor, per exemple... Només m'agradava un 10-15% del repertori que tocàvem, per exemple, no? Moltes coses. Però bueno, estàs tocant i t'adaptes i això. Això que dius de l'escenari, és que jo m'he passat la vida a l'escenari. Però tot sort, què diries? Fins als 40 anys m'he dedicat com a músic professional. No, ara faig classes, però abans no. I hasta que vaig dir, està aquí, i ja està. I llavors vaig parar. Però jo he continuat sempre tocant i sempre... Sempre està el coquet aquest de poder pujar... Jo no he parat, vull dir que no he parat de tocar mai.
Sempre. Has fet el disc perquè has dit que és una necessitat que tenies, no? Com a artista. Sí, però a vegades te crees un objectiu, també, sí. No? Perquè, a veure, jo, és el que et dic, jo tinc 58 anys i no he parat mai de tocar i d'estudiar. I per en això, que el que passa és que necessites crear-te objectius, il·lusions, buscar coses per continuar. Perquè estudiar a casa per no fer res, clar, al final te canses, no? I sempre, pues, ara, anterior, este va estar el disc d'este del company que he comentat. Sí. Després, pues, si he fet alguna actuació, que a vegades no he fet alguna, en algun grup en braseria, jazz. Sempre tens que tindre una... algo, no?, per a tirar avant, sinó també a casa sempre tocant, tot i que avui en dia jo m'ho passo molt bé a casa perquè tinc bases gravades per músics boníssims i jo toco amb ells allà. I distraus, no?, com aquell que va a la piscina a nedar. No, és que toco allà. Sí. No és directe i no és tocar en... Però, bueno, estic allí amb una gent que tinc molts de llibres i moltes coses que són bases i jo toco molt a casa. Toco en bases, no?, diguéssim. I què sents quan estàs tocant allà les bases? Suposo que ja és pel simple fet de necessitat i que... Bueno, és el procés d'estudiar. Per a mi és començo en so, fent so, després escales, faig alguna cosa d'escales, alguna cosa de tècnica, i després ja quan porto una hora, per exemple, fent això, llavors ja passo a tocar. A tocar coses, doncs m'estudio temes, agafo coses diferents i me les estudio i les toco i improviso i faig. I va sortir apartament al Chicago. Dudu va dir, jo vull fer un disc, que es digui així, però clar, necessito anar a Barcelona. Després parlarem del procés de gravació d'un disc, no? Però sobretot vas a cridar el Marc Pinyol, el Quique Pellicer, el Pablo Díaz, el David Espinós i a la família, a l'Anna i a la Clàudia, per fer aquest disc. Els crides i te diuen que sí, suposo tots. Sí. I te'ls emportes cap a Barcelona. No. Com funciona? Explica'm-ho. A veure, primer que res, el que vaig fer jo és crear el disc en programes que hi ha ara, un programa que es diu Cubells. Vaig fer la música, diguéssim, en MIDI, o sigui, tot en instruments virtuals. Sí. Vaig fer com una maqueta virtual, el que seria el disc. A partir d'aquí, el que vaig fer és fer les partitures, i llavors entregar, per exemple, vam començar amb bateria, doncs li vaig portar a Marc Pinyol, li vaig portar el que jo tenia en MIDI, la maqueta que tenia en MIDI, sí, en bateria i sense, i els papers. Llavors ell, com a casa seva, té estudi, un bon estudi per gravar bateria, me va gravar la bateria. Vale. Quan es passa la bateria gravada, llavors li vaig portar a Quique Pellicer, que és el baixista, en la bateria ja humana, i li vaig portar en baix i sense baix. Vale. I ell se ho escolta i després i posa en baix, aquella pista, sí, com també té estudi, posa el baix. Sí. Vale? I vam anar substituint els instruments virtuals per instruments reals. Sí. Sempre els ho vaig deixar marge perquè aportessin creativitat o coses que ells consideressin. Vale? Una maqueta sempre és més... està més limitada, no? Jo no sóc baixista, per exemple, i vaig dir, sobre esta línia... Més fent. Si vols fer alguna cosa, vols aportar alguna cosa, vols canviar alguna cosa... O sigui que el disc és tal qual ho vaig fer jo, però ells han posat coses de la seva... Llavors, així es va anar fent, hasta un moment que van estar tots els instruments. I després, el que sí jo vaig fer és gravar-lo a Barcelona, als estudis BCO, i llavors acabar de fer totes les mescles, que vaig anar 4 o 5 dies allà, vaig estar fent tot això, no? I acabant-lo als estudis d'allà, en un tècnic d'allà. Això costa pasta. Una miqueta. Però... Quan, se pot dir els zeros que n'hi ha? No cal. No? No, que la gent no és conscient. Me van fer molt bon preu, eh? Vale. Però que la gent no és conscient, gravar un disc, sí, no és barat. És un tant per tema. Me van dir, et cobraré, pues, tant per tema. Sí. També he de dir que és una persona que la coneixia i que m'ha fet un preu molt especial. Se ho ha fet molt bé i que ha posat moltes gràcies, Dani Bonin, perquè ha posat moltes hores, eh? Més hores de les que són perquè li agradava el projecte, no? Però després està la producció... Inclús ell aquí, no està aquí el disc perquè ja tenia el disseny fet, la Clàudia, sí, ma filla, em va fer el disseny, però fins i tot ell va posar alguns detalls de percussió, que este noi és percussionista, és bateria i és percussionista, i va posar alguns detalls, però no està aquí, però de fet ell
Te va ajudar, va intentar... Té la seva mà aquí dins, també. En moments que millor ell considerava que estava al buit i m'ho va preguntar i tal, i va posar algunes coses que feien falta. O algo que no havia quedat ben gravat, ho va canviar, no? Clar, està el tema de producció, de produir el disc, però després està el fer les còpies, fer els dissenys, tot això de la teva pròpia butxaca. Sí, sí. Passa que jo, molts amics, també. O sigui, a mi tots els músics i això, després han fet una festa o els he fet un regal o el que sigui, però diguéssim no m'han cobrat en diners. Són gent que jo també he ajudat en moltes coses i és com que mos fem estos favors, no?, entre nosaltres. I això. I quantes còpies n'hi han ara del disc? Jo en vaig fer 150. 150. On es poden comprar? Se poden comprar a la botiga de Ramon, allà a Músics en Clàssics, a l'Avinguda Josep Tarradellas, allà està. I després està també aquí a la Romàntica, a la llibreria d'aquí al carrer Sol. A Helena, a casa d'Helena. Helena, molt bé. El d'Helena també està. Molt bé. Després a Tortosa, si algú m'ho sent, està a la botiga de Toño, a Mundoluz. Sí. Perquè avui en dia botigues de discos és que no n'hi ha. És que ja no han desaparegut. Ja l'era digital s'ha menjat tot això. Jo poso a llibreria botigues de música on van els músics. Escolta, que ara s'està pujant ara el vinil una altra vegada, eh? Ja. T'agradaria aquest disc en vinil? Bueno, ho vaig pensar en diferents formats. Inclús havia un format així que és tipus CD. Sí. Que anava en un USB. I també igual en el mateix format però dins, i llavors en espai perquè tu també pugues utilitzar per a coses teves, és una cosa més com més actual, un altre format d'això, no? Però al final jo vaig pensar que el volia fer així. Després en el seu moment ja ho penjarem en sigui i ja farem el que sigui, però volia així perquè molta gent aquests discos els agrada tindre, el tipus de molta gent que li agrada té el seu bon equip, la gent que li agrada la música té un bon equipet de música per escoltar. Podem dir que és un disc per la gent que li agrada la música, escoltar-la. Sí, escoltar música, però en plan d'assentar-te a escoltar, no anar escoltant en el mòbil cap aquí, cap allà, tot això. Aquesta música també es pot escoltar, però no és la idea, és una cosa que vaig escoltar aquest disc perquè té tot un perquè, no? I de dir com se diu este tema i intentar trobar, perquè tot està inspirat per algo. I pels que no sabem molt de música, jo crec que és un disc per fer-te companyia, és dir, estàs a la platja a la Vall dels Alfacs, el sol ja està taronja, t'estàs fent un musclós tot sol mirant i t'escoltes aquesta música i entra, no? O per exemple viatjant en cotxe, si fas un viatge sol i t'ho fiques i t'ho escoltes tranquil·lament. És una música que acompanya molt i dona un ambient, jo trobo, molt positiu. I és el que necessitem ara. Doncs que la gent compri el disc, no? Que vagin a comprar el disc. A més, és que els emportistes estem plens de músics i ens agrada la gent. A més, és un somni fent realitat i que els somnis encara es poden continuar fent realitat, no? Perquè no vull parlar de la teva edat, però ja estàs en una edat adulta, ja tens una filla major d'edat, i encara se poden anar continuant complint somnis, no? I fent realitat, perquè tu el teu ofici és el que t'agrada, tens la sort aquesta. Sí. I estàs ja d'aquí, amb aquest disc, a l'apartament de Chicago. Estem tots convidats a l'apartament de Chicago. Apartament al Chicago. Que és un barri de la Ràpita. Un barri de la Ràpita. No t'hauran dit un ampostí parlant de la Ràpita? Bueno, escolta'm, és igual. Després està un tema que també... A veure, el tema que ha donat el nom al disc, no sabia quin seria. Hi ha un tema que es diu Blues de Sirga, que està inspirat en... Jo vaig molt a caminar per la Via Verda, i allí em va venir aquesta idea, no? Després un que es diu mostela de fusta, perquè a mi això és una expressió que dia molt ma mare, però a mi un dia precisament per allà fent la Via Verda me van sortir dos mosteles i se van ficar davant i vull dir no marxaven i jugaven allà davant de mi. Perdona la meva ignorància total, jo no sé el que és una mostela. Una fura, una, com se diu en castellà, no em sortirà. Una mostela és un insecte. No, un mostela és un... Espera, t'ho diré en castellà. Comadreja, no? Un huron. Un huron, sí, ara m'hi ve. Una mostela és una fura. I aquí direm una fura. Sí. I vas trobar dos fures davant teu? Sí, però no marxaven, estaven allà amb mi i me van acompanyar una estona. Són com dos rates, no em va fer temor. No, és tipus, si sembla una mica una nútria. Sí. No, una rata no, és tipus una nútria, és així allargat.
Sí. És molt espectacular, me vaig quedar molt parat, no havia vist mai així en llibertat. I els vas tindre allí com Chip i Chop, allà. Bueno, però és que van estar venint amb mi molta estona i va ser una cosa fantàstica. I... Ah, doncs tenen cançó ja. Sí. Tenen una cançó bueno, després per ho vaig posar, volia, bueno, són coses que van evolucionant, volia sí. posar les Mosteles o les Fures o algo, i al final, en esta cosa, en homenatge a ma mare, vaig posar la Mostela de Fusta, perquè sempre dia, ets més viu que una Mostela de Fusta, diria. Música personal, agafes sí. aquest disc i tens una mica de dudu, no? Sí, sí. Perquè veig que tot són experiències i sí. vivències. Tens una a l'Anna, també. Sí, i després una que es diu La Pruna Bruna, sí. que esta és ma filla Clàudia. Molt perquè bé. És una, li diem, nosaltres li diem la Pruna Clàudia, perquè és una classe de pruna que hi ha, sí. la Pruna Clàudia, i com és moreneta, doncs li diem Pruna Bruna. Que guai, és que ja sí, ser protagonista d'una cançó és molt xulo. Doncs pues molt bé, aquí tenim la part de la teva vida, que la gent recordi que podem anar als Músics en Clàssics, aquí a Amposta, i a la Romàntica, o si no, que es posin en contacte a tu, que et vegin pel carrer. Això mateix. Diu, Dudu, escolta, sí, sí. passa'm el disc. Ja està, i tu els hi diràs. Ja en queden pocs, eh? Ja queden pocs? Sí, no sé si en faré més, ja veurem. Bueno, sí, depèn. Bueno, si es venen tots, sí, però... Perquè un concert així... un concert així més local, ja sé que m'ho has dit abans, que costa diners... En principi, tots... Però un dia... Una presentació del disc. Una presentació, sí. Això vol molta feina. Sí. Vol molta feina. Després això és el disc i el directe és una altra història. Vull dir, s'ha de treballar i s'han de substituir certes coses... I després aquí són molts músics que per a trobar-nos un dia, avui en dia està així, no és com abans. Abans ens trobàvem tots els dissabtes al local d'assaig i sortien molts grups, avui en dia no surten de grups. Bueno, la gent jove potser sí, passa el mateix, però nosaltres, la gent que toca aquí o la gent de nostra, tots tenen històries i per a trobar un dia que poguéssim estar tots, això és missió impossible. A més, són persones professionals que tothom treballa del seu, parlem del Marc Pinyol, del Quique Pellicer, del Pablo Díaz, del David Espinós, de la teva dona, de la filla... Marc Pinyol està a Madrid, per començar. El Quique té molta feina, sí. ja ho sabem que van els Quicos i amunt i avall, i a més tu diries, va, farem la presentació tal dia, i resulta que aquell dia a un li surt un bolo, què clar, fas? Clar, clar. I quedes malament. És que és difícil, és difícil. Hauries d'agafar i dir, va, us pago tots sí. un jornal, i per a sempre, deixeu-vos el que feu. Doncs comprem el disc, ja està. Ja comprem està. El disc, l'escoltem amb un bon equip de música. I no cal patir tant. Prepareu-vos ja la vostra copa de vi mentre escolteu la música, sí. no? Dudu, moltes gràcies, ha sigut un plaer. A vosaltres. Que vagi molt bé i a veure si vens més per la ràdio i ens fas més musiqueta. Vinga, pues. Vinga. Ja tens, perquè el següent objectiu teu quin és? Després no sé. Del disc, quin és el següent? De moment, viure l'estiu, després ja pensaré. Després, paso a paso, no? Molt bé. Dudu, apartament al Chicago, el nou disc, música de jazz, podríem dir, no? Música... Bueno, jazz, funk, no sé què és. Sí. És una fusió, és mood jazz, en sonoritats del 80-90... Pues, si no té nom aquest estil, fica-li estil Dudu. Molt bé. Estil Dudu. Moltes gràcies, fins a la propera, que passis molt bon estiu. A vosaltres. Adéu.